Angoixes. Fa molt de temps que és núvol i plou dins el teu cor. Però tot passarà i noves il·lusions amb nous capítols que explicar faran brillar una altra vegada el sol. Dóna't un respir i assossega el frenètic ritme del teu inquiet cor. Aconsegueix un batec tranquil, serè, i tornaràs a poder oferir acolliment i protecció a altres cors estimats. Cor lluitador, que bategues amb passió, vigila que també respiri acompassat i recuperi totes les forces perdudes. Tan sols així tornarà a ser fort. Tan sols així tornarà a ser valent. Mari.